Hola, molt bones. Us porto la revelació d'un truc de cartes. Abans de res, per això us faré efecte, perquè veieu com queda. I si voleu seguir i saber com es realitza, doncs seguiu-me en el vídeo. Què dir-vos? Pues res més. Bé, començarem fent una extensió de cartes, o una extensió que aquí no m'hi cap, però fem una extensió. Vale. I ensenyem les cartes al públic i diem si vol barrejar que barregi, vale? Les cartes, que talli, que faci el que vulgui, pot tallar, pot fer el que tingui la gana, tot el que vulgui fer, menys que trencar-les i quedar-se-les ahí, que són meves, vale? Bueno, era una conya. I llavors, vale, mostrem les cartes i llavors li direm al públic. Donen per la part de baix el 9 de piques i llavors el jugador, sense que tu, sense que ell vegi la carta, donarà una carta, que ha de ser el 9 de piques. I llavors li diràs, tu pel mig, dona'm el 6 de piques. I pel mig, el jugador, agafant la carta sense que la vegi, serà el 6 de piques. I per dalt li diràs, dona'm el 8 de cors. I per dalt, un altre cop, donarà el 8 de cors. I llavors li diràs, te'n recordes de les cartes que t'he dit? I et dirà, no. Tranquil, jo te'n recordaré. T'he dit el 9 de piques, el 8 de cors i el 6 de piques. Molt bé, si el vídeo, si el truc us ha agradat, ara us explicaré el procediment, que és molt fàcil, però que va bé per iniciar-se. I ja serà picardia, perquè hi ha un moment on tu mires les cartes, que ara us explicaré. Abans de res, tu engegues una baralla a barrejar, vale? La barreges, o la barreja ell, qui vulgui, o ella. I llavors, quan tu fas l'extensió, el que sigui, et fiques en la primera carta, que en aquest cas és la K de cors, és a dir, el rei de cors. Llavors, quan li dius, dona'm per baix, has de dir la primera carta, que és el K de cors. I dius, dona'm per baix la K de cors. I sense que ell la vegi, tu agafes la carta, o ell agafa la carta, i tu la mires, que en aquest cas és el 6 de diamants. Però la mires d'una manera que el jugador no vegi la carta que és. És a dir, fas així, per perpendicular a ell, és a dir, està aquí, i deixes aquí. I llavors pel mig digues, dona'm la carta que era aquesta, dona'm el 6 de diamants pel mig. Ell no l'ha vist, i tu sí, recorda això. I llavors pel mig, no dona el 6 de diamants, que serà 5 de cors. I llavors dius, i per dalt, la part superior de la baralla, dona'm el 5 de cors, que serà aquest. I llavors dius, te'n recordes de les 3 cartes que t'he demanat? I et dirà, sí, si et diu que sí, doncs les vas preguntant tal com ell et diu. I si no, li recordes, t'he dit 5 de cors, 6 de diamants i rei de cors, o K de cors, o com vulgueu dir, però són aquestes cartes. Moltes gràcies, bueno, si us ha agradat subscriviu-vos, que no es triga res, 0, i doneu like o me gusta al vídeo. Ens veiem en un proper vídeo, que suposo que faré,